Ja estem dins. Bon dia, així estem en la canal 2.0. Podem fer per no estar en coses electròniques? Així tinguem uns quants jocs, el puzzle, el parxís i les cartes. Aquí tinguem les peces, unes peces d'allà i boles per fer coses. No podem usar les tablets mai, així només ho explica. Podem agarrar les tablets per estudiar, per comprar coses per internet i també per a veure coses. Hola, què esteu fent? Pues podem llegir uns llibres. I què fan així estos llibres? Són els llibres que les